la musaranga per a mi deixa poder. Anem a tornar a fer, no li feu caràcer. Vale, repetim. Una. Acció. La musaranga deixativa. No, a veure, no. Des de contar en família i diversió... Se sent molt el cotxe? Vale. Vale, va. Una altra vegada, Clar. la musaranga deixativa. Digues lo típic. Saludo, mamá. Abuela, mi... Mamá, mamá. Esto va a tomas falsas, ¿eh? Ja no són quasi 70 membres i m'ha quedat arribat. Vale. El duende del festival i m'ha permès conèixer altres formes de fer musaranga. Ximo, que no m'agrada parlar! Repetim. Va, la última, va. Acció. Per a mi la musaranga deixativa ha suposat conèixer... Para. Quan ell fa la palma, compta 3 i comences a parlar, vale? Acció. No. No? Ara. Alexandra, i intenta no manejar-te perquè estic en l'enfoque. És que estàs nerviosa, però no està. Mira, m'ha dit una nota i estic ahí. Has aprovat? Un 8,53. Enhorabona. Estàs gravant, no? Sí. Vale, Albert, parla. Vale. Me sents? Se sent? No, només es sents. Vinga, vale. Això no pot ser, és una poca vergonya. Acció. Pues para mí la musaranga ha suposat No te mereces el puesto, no te mereces el puesto. Así se autoinmol... Acció. Pues para mí la musaranga es que me quieres hacer palabras. Una altra vegada. Vale, repetim. 1, 2 i 3.